Vinga, van... Ja canvio el primero, ja canvio el primero. 4! 17 embarcacions van participar aquest cap de setmana en el concurs de pesca al Curricà, trofeu president. El guanyador va ser el Defonso López amb l'embarcació Mi Moreneta 2, que va aconseguir un pes total de peix capturat de 29,96 quilos. Santiago Salinas amb l'embarcació Pirula 4 va quedar en segona posició amb un pes de 22,29 quilos. El bronze va ser per a Diego Sánchez amb l'embarcació Sanma i un pes de 19,84 quilos. Diego Sánchez va endur-se també el premi a la peça capturada més gran amb 6,74 quilos. I el Defonso López va sortir també vencedor del trofeu de pesca Verge del Carme disputat el passat 14 de juliol. En aquesta ocasió, López va pescar 10,39 quilos de peix. El trofeu president ha estat organitzat pel Club Nàutic L'Hospitalet Vandellòs amb el patrocini del restaurant Prost.